més, el tema de la seguretat jo crec que és un gran consens de que no, ser, no ha de ser un terreny de lluita partidista, no?, i, en canvi, amb el senyor Buch està costant, està costant molt, crec que en general amb el govern, però en particular amb el senyor Buch. Vam començar amb el tema de que, abans que reunir-me amb el senyor Torra, em vaig reunir amb el senyor Buch, perquè portava molt de temps sense govern, i un dels temes que dèiem que era urgent era el tema dels Mossos d'Esquadra a la ciutat i especialment a Ciutat Vella. Ho vam dir molt abans de l'estiu, a principis de juny, vam fer una junta local de seguretat i li vam demanar més Mossos perquè fa anys que no s'afegeixen Mossos i és que els propis sindicats de Mossos estan dient que falten Mossos a Ciutat Vella i ho estan dient els veïns o està dient tothom. I el senyor Buc va dir que no feia falta més policia i que no hi havia un problema de manca de policia. Ha passat l'estiu. Em sembla que els fets ens han donat la raó claríssimament i el senyor Buch segueix dient que no fa falta policia i es produeixen unes càrregues policials i el senyor Buch diu que no s'han fet càrregues policials. Hi ha un principi com de negació de la realitat que no ajuda. I igualment, jo segueixo insistint, el que avui no és polemitzar, el que avui és solucions. Tenim una Junta Local de Seguretat la setmana vinent. Aquesta Junta Local de Seguretat, jo espero que puguem redreçar la situació.